els municipis, els ajuntaments tenen un paper, doncs, un paper rellevant en l'acció educativa de la comunitat. Perquè no només educa l'escola, que sí, no només eduquen els pares, que sí, les famílies, sinó també tota la comunitat. I tota la comunitat, per tant, ha d'estar implicada en aquest objecte. Avui ens trobem, doncs, davant un repte engrescador, que és el repte de la innovació educativa. I en aquesta línia, la Diputació de Barcelona ha fet, doncs, palesa la seva voluntat i el seu compromís de, doncs, fer promotor de participar en el programa Escola Nova 21. En aquesta jornada de reflexió que tindreu al voltant de la innovació, podrem, sense cap mena de dubte, començar a estructurar un canvi, doncs, educatiu, que es basa precisament en els agents, actors principals implicats en la comunitat educativa, des dels mestres, els professors, els alumnes, els pares i mares, i evidentment acompanyats per l'administració. En aquest moment, un gran repte, jo abans feia broma, però no és broma, la consellera ens ho va dir també molt clarament fa uns dies, deia que tots els alumnes que avui aquest curs ens han començat P3, quan tinguin edat laboral, probablement el 80% de les professions d'avui dia estaran transformades, no seran les mateixes, i per tant són alumnes que hauran de tenir competències diferents, noves, i hauran d'estar adaptades a les noves oportunitats laborals. Necessitem donar criteri, donar formació, donar capacitació als nostres infants per aquestes competències de futur. I per tant, crec que tenim un gran repte tots plegats. I precisament la il·lusió del moment és que tots plegats puguem abordar aquest repte de futur, fer-ho conjuntament, fer-ho de la mà de la comunitat educativa, però tenint en compte també l'oportunitat que us presenta l'administració local, els ajuntaments, els alcaldes, les alcaldesses, regidors, regidores. Hem volgut sempre estar implicats en la realitat educativa del nostre poble, de la nostra ciutat. No en volem ser aliens, i per això reivindiquem poder ser uns agents més en la participació d'aquesta nova Escola 21. Els ajuntaments, és cert que tenen un paper clau en l'àmbit educatiu. Les escoles i els instituts, i això a vegades ho diem al secretari quan anem als municipis a inaugurar-nos, quan tenim la sort d'inaugurar un centre, segurament són els centres més importants que té qualsevol municipi. L'ànima d'un poble, l'ànima d'una ciutat, és la seva escola o el seu institut. Perquè som molt conscients que allà és on hi formem, on eduquem els nostres ciutadans de demà. I segurament no seria el mateix un poble o una ciutat sense la seva escola. Aquests centres educatius on formen els ciutadans de demà compliran també els nostres pobles i les nostres ciutats. Ciutadans que volem que siguin compromesos amb el seu municipi, amb la seva cultura, amb el seu país, amb la convivència d'aquest país. Per tant, es fa necessària aquesta corresponsabilitat que sempre hi ha entre les administracions locals, els ens locals i el Departament d'Ensenyament. Jo crec que aquests darrers anys aquesta relació s'ha fet molt estreta, no només per les circumstàncies, sinó també per la voluntat d'ambdues administracions. Jo vull agrair especialment aquest compromís que té la Diputació, aquest compromís que teniu els ajuntaments en l'aposta educativa. I hem de seguir treballant per posar les bases d'aquesta cooperació estable entre les dues administracions, tenint en compte sobretot dos principis que coneixeu molt bé des del municipi, la subsidiarietat i la proximitat. Per tant, des d'aquesta proximitat és on hem de teixir aquesta cooperació estable. Compartiríem tots en aquesta sala, malgrat totes les diferències que hi pugui haver, que la millora de la formació i l'educació és un repte que tenim tots. És un repte compartit, per tant l'hem de treballar de costat, l'hem de treballar plegats. I això ho volem potenciar també, com hi hem anat fent, a través d'un instrument que tenim al departament, com és la taula mixta, on hem d'anar concretant tots aquests àmbits diferents de treball que hem de fer conjuntament.